Bé, bon dia, moltes gràcies a tots per la vostra presència. Bé, com ja vam anunciar fa unes setmanes, Xavi Bartolo serà el nostre entrenador per la propera temporada, temporada 19-20. Bé, per mi és una satisfacció i un moment important poder presentar el Xavi com a primer entrenador. Ell va arribar al Nàstic amb la meva primera etapa de president el 2003, l'etapa, diríem, que gloriosa del Nàstic, perquè vam aconseguir pujar el 2004 a segona divisió i el 2006 a primera, van compartir els èxits d'aquells anys. I bé, després quan jo vaig marxar, ell es va quedar al Nàstic en una situació ja diferent, i durant aquestes últimes temporades ha estat a diferents clubs i va acabar la passada temporada al Reus. Ella, a partir de la propera temporada, serà el nostre líder, el nostre entrenador. Com diu el Sergi Parés, és el nostre entrenador top, tenim la màxima confiança en ell i estic segur que amb aquesta nova etapa donarà els èxits que tots esperem. Xavi, benvingut al Nàstic, molts èxits, moltíssima sort, sé que la tindràs, perquè em consta del teu treball, de la teva estima al club i del teu sentiment pel Nàstic, i estem convençuts de que entre tots recuperarem una altra vegada l'il·lusió que hem perdut aquesta temporada. Bé, jo us el deixo perquè li pregunteu el que considereu. Si em permeteu, sent o no? Sí? Si em permeteu, no pot ser d'altra manera. Agrair al Josep Maria i al Consell d'Administració la confiança que em fan a mi a nivell particular i una mica la gent que em permeten portar per liderar aquest projecte ambiciós del Nàstic de la propera temporada. Com bé us ha dit el Josep Maria, tenim un vincle una mica especial perquè ens coneixem de fa molt temps, vam compartir èxits importants aquí la primera vegada que jo vaig venir de la seva mà, hem viscut coses molt, molt, molt intenses, vam venir en una situació semblant a l'actual, amb un equip a la segona B, i la vam aconseguir pujar molt aviat a la segona A. Després, amb el Luis César, vam aconseguir una fita històrica que era portar aquesta entitat al màxim nivell del futbol professional. I, bueno, i al cap del temps, Josep Maria em torna a donar la confiança una mica per liderar el nou projecte del Nàstic 2019-2020. Conec bé la casa, conec bé el Presi, conec pràcticament a tothom, conec bé l'entorn i no és un repte que em faci massa por, perquè amb la confiança que tenim entre tots, jo sóc plenament conscient que tot i que sigui un projecte ambiciós, no pot ser d'altra manera. Venim bé el Nàstic de dues o tres temporades una mica convulses, difícils, en la que ha perdut una mica l'etiqueta d'equip guanyador, no? Ens hem convertit en un equip massa acostumat a perdre i això, per una entitat com aquesta, no pot ser. Ho hem de canviar ràpidament, hem de tornar a la senda de la victòria, hem de tornar a aconseguir que aquest club retorni a lo que ha estat bàsicament el Nàstic modern, el Nàstic del segle XXI. Ja ho va dir el Josep Maria a la roda de premsa, crec, no sé si va ser de presentació del Sergi, que si repassem una mica la història actual del Nàstic de Tarragona, sobretot d'aquest segle XXI, és l'únic que ha estat a primera, que ha estat moltíssim temps a segona divisió A i una mica de temps a la segona B. Llavors és evident que aquesta és una institució que està instaurada al futbol professional i que hem de fer el possible perquè hi retorni el més aviat possible. I això passa per un projecte ambiciós la temporada que ve, amb un objectiu clar, que és retornar el més aviat possible al futbol professional. El futbol professional avui en dia, sabeu tots que tal com està el muntatge del futbol, hi ha una gran diferència entre poder participar a aquesta lliga professional a estar-ne fora, no? No només pels interessos econòmics que repercuteix en una entitat, que sempre són molt importants, sinó pel fet del que com a marca representa estar al futbol professional. Aquesta és una tasca que l'assumim nosaltres amb total responsabilitat, però amb la il·lusió de que serem capaços de tirar-la endavant. Tots els que estem aquí, ja fa temps que es movem una mica al món del futbol, sabem que possiblement farà falta una mica de tranquil·litat, de paciència, de confiança entre tots perquè la tasca sigui més fàcil. Estem en un món molt complicat,
assolir un ascens de categoria de la segona B a la segona no és fàcil. Sí que és evident que els equips que baixen de la segona de seguida se'ls etiqueta com a aspirants principals a retornar-la, però no sempre és fàcil. No recordar que començarem la temporada de 80 equips i que quan acabarà només aconsegueixen l'objectiu 4. Llavors és una tasca difícil, però hem vingut aquí una mica per assumir aquest objectiu i amb la màxima confiança fer un equip competitiu per entrar al playoff primer, per allò d'ascens i després lluitar per aconseguir l'objectiu de l'ascens a la segona divisió. Deixar una mica clar també, perquè hi ha un rum-rum, a mi la gent em pregunta quan vaig pel carrer una mica, deixar una mica clar que nosaltres, amb la relació que jo tinc cordial i d'amistat amb el Josep Maria, que amb la nostra tasca, que és la de portar endavant el projecte esportiu, tenim absolutament tota llibertat, tota confiança per part seva, ens deixen fer sense cap tipus d'entrebanc, serem els màxims responsables, jo junt amb la direcció esportiva, de preparar l'equip perquè sigui un equip competitiu a la propera temporada. No tenim cap tipus d'ingerència, tenim la confiança total, hi ha una comunicació molt directa entre tots, hi ha moltes xerrades diàries en funció de les possibilitats que anem tenint al mercat de fitxatges, però que quedi clar una mica que nosaltres tenim l'absoluta responsabilitat de que el projecte esportiu tiri endavant i no tenim en aquest sentit cap tipus de limitacions, més que la que ens fica una mica el director general amb el tema pressupostari, que ens diu que fins aquí podem arribar i d'aquí no ens podem passar. Aquesta és l'única limitació que ens fica a dia d'avui tant el Consell d'Administració com l'entitat en si. Bueno, poques coses més. Desitjar a dia d'avui que siguem capaços de fer un futbol el suficientment atractiu, competitiu i, si més no, resultadista també, perquè el soci del Nàstic torni a identificar-se una mica amb el seu primer equip, ser capaços que la gent vulgui tornar a l'estadi a veure i animar i recolzar el seu equip i res, amb el ple convenciment que amb tranquil·litat, paciència, confiança, unió entre tots, l'any que ve aconseguirem que el projecte al final de temporada hagi aconseguit els fruits que tots esperem. Ja està, bàsicament una mica això.